Bona tarda a tothom. Soc el Xavi Kasino de Casino Casamor. Casino Casamor. Mira, aquest és el aquest és el Joan Casamor i aquest sóc jo. Sí, del grup de música. I us fem aquest petit parlament per convidar-vos al proper dia 4 d'abril a la sala Luz de Gas, perquè serà una data molt important, un lloc de trobada molt important, on es presentarà el llibre Lletres Blaves per l'Autisme, de Stoneberg Editorial. Hi haurà literatura, hi haurà música, hi haurà moltes més sorpreses. Serà tot per l'autisme. Trencarem els silencis, juntament amb la gent d'Univers Àgata. Vine, tu passaràs divinament.